El món sembla quasi infinitament complicat, fet de milers, si no milions, de diferents peces. Al llarg de la història, la gent ha intentat categoritzar i analitzar aquestes peces i trobar qualque factor comú que expliqui aquest aparentment increïblement complicat món. Ara, al principi del segle XXI, han fet alguns progressos cap a aquesta simplificació. Amb el sort de partícules han començat a entendre la natura de la matèria. Aquesta màquina pot mostrar tota la col·lecció de partícules que pot ser, creiem nosaltres, que explicarà l'estructura de la matèria. De l'any 1860, els científics creen que tot a la Terra està fet d'un 80 elements. Aquests elements s'organitzaren en una taula periòdica pel físic rus Dmitri Ivanovich Mendeleev. Se pensava que tots aquests elements estaven fets d'àtoms, però cada element se comportava d'una manera distinta, i això vol dir que hi podria haver 80 castes distintes d'àtoms. Bueno, que els feia diferents. Tenien forma distinta, o mida, o pot ser que aquests àtoms estaven constituïts per partícules que fins i tot eren més petites que els àtoms. Aquí, a Cambridge, se va trobar la primera evidència clara de que els àtoms estaven fets de partícules més petites. Un dels més grans científics que van contribuir en aquesta tasca va ser el senyor Thomson, des del laboratori Cavendish, davant del qual ens trobam. L'any 1897, utilitzant aquest aparell, Thomson va descobrir l'existència de partícules subatòmiques. Les partícules s'emetien des d'aquí, eren accelerades en aquest altre lloc, passaven a través d'una ranura on se'ls aplicava un voltatge i topaven contra el final de la bombeta i produïen una lluminositat. Aquesta és la versió moderna d'aquest aparell. Com abans, aquí se creen i acceleren partícules i van a topar contra la pantalla de l'esquerra. El que va fer Thomson és variar el voltatge que afectava aquestes partícules i vincular la seva trajectòria. A partir d'aquí va poder deduir la massa i la càrrega d'aquestes partícules. L'element més lleuger que es coneixia en Thomson era l'àtom d'hidrogen, i les partícules que ell va descobrir eren quasi 2.000 vegades més lleugeres que l'àtom d'hidrogen. De fet, Thomson havia descobert la primera partícula subatòmica, l'electró. L'electró és la primera partícula fonamental que es va descobrir. I aquesta mesura, molt d'anys després, és encara una de les millors mesures que s'han fet mai. Nosaltres utilitzem electrons per disparar dins la matèria i aclarir coses. A vegades amb màquines com aquestes, que són acceleradors de partícules moderns. Thomson havia descobert que l'àtom no era fonamental, sinó que estava format per objectes més petits. Però de quina manera aquest electró se col·locava dins l'àtom? Thomson va proposar que estava format com una espècie de magdalena, on els electrons estaven clavats dins una massa positiva. No obstant això, alguns dels seus estudiants van demostrar que ell estava equivocat amb això. El misteri de com se col·locava l'electró dins un àtom se va resoldre aquí a Manchester, en aquell edifici que està darrere l'any 1911, a càrrec del neozelandès Ernest Rutherford. En la meva opinió, Thomson era un dels més grans, el primer físic de partícules que hi va, perquè disparava petits projectils cap a la matèria i intentava d'aquesta manera aclarir la seva estructura. Clar, en el seu temps no hi havia res semblant a un accelerador de partícules.
aleshores havia d'utilitzar elements naturalment radioactius per produir aquestes partícules. Aquest és el seu escriptori original i, de fet, avui dia encara té radioactivitat que es pot detectar amb un Geiger, perquè aquí guardava els elements que llavors emetien les partícules altes que utilitzaven els seus experiments. Rutherford va demanar a dos dels seus estudiants, un dels quals era Geiger, que disparassin partícules contra una làmina fina d'or, un pa d'or. Si imaginem que aquestes trampolles de tenis són partícules, s'esperava que aquestes partícules passassin a través de la matèria, de la làmina d'or fina. I així succeïa, en la majoria. No obstant això, per la seva sorpresa, una de cada 8.000, si fa no fa, rebotava cap a l'origen. Després de 2 anys de treballar per aclarir el significat d'aquest resultat, Thomson va arribar a la conclusió que a dins dels àtoms hi havia qualcosa feixuga, molt densa, una espècie de sistema solar, amb pràcticament tota la massa en el centre de l'àtom i els electrons orbitant com si fossin planetes entorn d'aquest nucli. Avui sabem que això no és correcte. La mecànica quàntica ens diu que aquests electrons estan disposats en capes. La dispersió de partícules alfa per part d'en Rutherford va permetre aclarir com anava en principi l'estructura atòmica. Rutherford havia arribat a la conclusió impactant que la major part de la massa de l'àtom estava en el nucli. Si el nucli fos com aquesta poma, els electrons estarien, si fa no fa, 1 quilòmetre en fora. Després d'això, Rutherford va continuar fent experiments disparant partícules cap al nucli i va descobrir que existien 2 castes de partícules, justament amb el seu col·lega Chadwick, que eren protons i neutrons, totes elles col·locades en el nucli. Les càrregues positives eren els protons i les neutres, neutrons. Has proved of great significance and importance, and has given us a much clearer understanding of the actual structure of nuclei. Després de la classificació de Mendeleev, els científics havien arribat a una simplificació importantíssima de la periòdica, i és que hi havia 3 partícules fonamentals: protons, neutrons i electrons. Però encara hi havia fenòmens que no podien explicar a partir d'aquesta classificació bàsica. Des de l'any 1912 es van descobrir unes noves partícules misterioses que bombardejaven la Terra. Se deien raigs còsmics, i els científics s'apressuraren a estudiar-les. S'arribà a la conclusió que els experiments, els resultats que s'obtenien amb aquest estudi, no se podien explicar en la simple estructura a què s'havia arribat. Sortien partícules misterioses. Ara bé, els raigs còsmics són incomodíssims perquè mai se sap quan se produiran ni on. És molt més pràctic fabricar els propis raigs còsmics, i això es fa amb això, amb un accelerador de partícules. És com qui fer raigs còsmics en el laboratori. Els acceleradors de partícules que es construïen l'any 1950 varen produir una munió de partícules amb noms exòtics: sigmas, alfes, lambdes, deltas, nus. Després, a mitjan 1960, se coneixien una 80ena de partícules fonamentals, tantes que els físics de partícules començaren a referir-se a tota aquesta col·lecció com un zoo de partícules. Feia falta restaurar un ordre, un cert ordre i elegància, i això ho va fer un científic americà com Murray Gell-Mann.
Gell-Mann havia trobat com una espècie de model, de motlle, on encaixaven totes aquestes partícules que estaven descobrint. I a partir de la simetria d'aquestes partícules va poder explicar les propietats de les partícules que estaven descobrint en els laboratoris. Ell va descobrir que tota aquesta zoo de partícules estava format per 3 partícules fonamentals, les quals li van anomenar quarks. Particle chart would suggest immediately the quark scheme. So the difficult thing was not noticing the quark scheme. That was essentially trivial. What was difficult was believing that it had any relevance. For anything at all to happen in the universe, a force must act. For anything at all to happen in the universe, a force must act. Generalment pensem que les forces són origen del moviment de les coses, que poden pitjar o tirar pomes com aquesta, però les forces també fan que el sol llueixi o que es fongui el gel, i són la causa que una planta surti d'una llavor. Les forces són els agents de canvi a la natura. Per ajudar-nos a entendre aquestes forces, milers de científics tot al llarg del món s'han dedicat a construir aquesta màquina, un centenar de metres sobre el trespol al CERN a Ginebra, i això és el detector més gros que tenen, part de l'experiment més gros i més complicat que mai s'ha intentat. Aquest experiment ens donarà una visió més fonda sobre la natura de la que mai hem tingut.